El Consell de l'Institut Odontològic Mediterrani. L'ortodòncia no té límit d'edat. En adults, el motiu principal és l'estètica, però a més, l'ortodòncia millora la funció. Unes dents ben alineades faciliten la higiene, prevenint problemes posteriors. Vine a conèixer la nova ortodòncia invisible i millora la teva imatge. Estem a l'Avinguda Constitució, número 49, de Sant Andreu de la Barca. Un centenar de nens i nenes fins a 3 anys de les escoles Bressol, El Trenet, El Cavallet i Pedemonte han viscut aquest matí la llegenda de Sant Jordi, interpretada pels savis del casal de la gent gran de la nostra ciutat. Amb atenció, i en un primer moment amb ensurt inclòs al veure aparèixer el drac, els més petits han seguit amb atenció la història de Sant Jordi. La representació de la història de Sant Jordi per a una audiència conjunta de les tres escoles i que és la primera vegada que es du a terme ha comptat amb la presència de l'alcalde Enric Llorca. El Ramon, que ha interpretat el drac, ens explica quines són les sensacions que ha tingut donant vida al drac davant d'un públic tan especial. I m'agrada, a mi m'agrada molt escriure, veure'ls així ara i quan te treus, clar, quan surts tens la careta, no? I s'espanten molt alguns, no? I després ja, com ara, que ja he tret i me'n vaig allà, hòstia, es queda una miqueta... I això és una satisfacció, no? M'agrada molt, no? Al final, foto conjunta de nens i nenes i professorat per recordar aquesta representació de Sant Jordi al pati de l'Escola Bressol Pedemonte.